Vaig néixer el 26 de març del 1933, aquí a Sant Pere de Ribes, al carrer, em sembla que era Ferrer i Dalmau, no sé quin número era, perquè els números han anat canviant. Soy natural de Extremadura, un pequeño pueblo con mucha historia, se llama Medellín. Allí nací en el año 55 y 7 meses o 8 meses después nos trasladamos a Barcelona, concretamente a Valcarca. Jo vaig néixer aquí a Sant Pere de Ribes, l'any 1944. El meu nucli familiar era molt bonic, perquè hi havia el meu avi, la meva àvia, un pastor, els meus pares, una cosina, tot era molta colla, era molt maca. La cosa, érem una família molt maca i molt plena, allà dalt a Can Gidal. Jo ja era nòvia amb el meu marit, des dels 14 anys. Quan vaig venir a Vilanova havia fet els 15. I vam venir aquí a Roquetes, tot just amb uns mesos, vam venir a viure al carrer Jacinto Benavente, es deia, perquè era l'època de Franco. ¿Quién la ha visto? ¿Quién lo ve? Madre mía. Donde está el centro cívico, madre mía, no pasaba yo por ahí, había unas piedras que había ahí, y unas paredes que había ahí, todo bajo. Y vaya, y aquello, la bóvila, que dice la bóvila, aquellas cerritas que hay allí, aquello era la bóvila. Hacían cosas de ladrillo, cosas de esas. Però de haver gente, no havia. A veure, el meu pare era barber, feia també de pagès, però el principal era la barberia. Les meves germanes també tenien perruqueria i la mare feia de cuinera. Sí, mira, això era la botella, l'ampolla que feien servir per posar el famós, jo dic famós, i no ho dic amb cap mal, el pi de Miret, que aquella època va ser famós, la veritat. Era un xarop que era perquè les mares poguessin tenir més llet quan amamentaven els seus fills. I llavors això va ser una època que va tenir molt èxit. I ho feien el meu pare, junt amb els dos tiets nostres, en Pere Miret i en Ramon Miret. Bé, jo vaig néixer a Sant Pere de Ribes, on és ara el forn de pa i pastisseria Pasqual. Però les meves habilitats no eren pas ni de forner ni de pastisser. A mi m'agradava molt llegir i vaig optar per estudiar. Jo era el segon de 7 germans, perquè el primer va morir petit, i aleshores, esclar, en tinc tota una pila darrere, i érem 6 nois i una noia. Bueno, pues yo vine a Cataluña, pero cuando yo tenía 14 años no vine, si no me trajeron. Vaig néixer aquí, a Ribes, al carrer, llavors era Generalísimo Franco, número 18. Ara és al carrer Nou. Vam estar buscant pis a Vilanova i aleshores vam descobrir aquí a Roquetes els blocs que s'estaven iniciant. S'estava iniciant, com deien abans, una urbanització, que en realitat no és urbanització, però bueno. I vam veure el pis, ens va agradar i vam agafar un pis a l'Avinguda Catalunya número 16. Vaig néixer un 15 de setembre de l'any 55, aquí, al carrer Racó, número 4. Y entonces pues vine a Sitges. Estuve en Sitges trabajando en lo que podía, en una fábrica, sirviendo, y allí estuve pues hasta que me casé. Quan jo vaig néixer, el poble de Ribes era molt petitet i molt bufó. Era, mira, del Palou fins a la plaça de l'Ajuntament, de la plaça de l'Ajuntament fins al capdavall de les cases. No hi havia res més. I per l'altre cantó hi havia fins a Can Penya i fins darrere Can Manel. I després ja hi havia les Parellades, però les Parellades era un altre barri, com el Palou, eren barris, però era enganxat. I era molt maco i molt coquetó i tothom s'estimava.
El primer que es va notar és de l'església en avall, o sigui, ja et dic que arribaven a Can Ventureta, que és una casa que hi ha una mica més avall de l'església, i aleshores a partir d'allà, doncs, com que era la zona més plana, doncs es va començar a edificar també als voltants de la carretera de Sitges. El vell de la carretera doncs, era un eix que no podia desaparèixer perquè anava a Sitges, i de sempre, i aleshores allà, a banda i banda de la carretera de Sitges, va començar a créixer, bàsicament cap a aquell cantó. Després, més endavant, cap al carrer del Pi amunt, també va créixer, però primer van aprofitar els terrenys més plans del poble. Roquetes, quan jo vaig venir, no hi havia res. Tot això eren patis, tot era patis. La vinya d'en Pataca era pati, era una vinya. Fins i tot me'n recordo del senyor, en Pataca, que venia amb una bicicleta, ell, tot un senyor molt característic, i sempre, com tots, sempre érem allà, tots els nanos i tot, quan el veien ja deia el petaca, i ja doncs marxàvem d'allà. Aquí, en aquest carrer, hi havia 2 o 3 edificacions, no hi havia més. Nosaltres vivíem al carrer Numància, que és aquest d'aquí, que està aquí, i al carrer Numància hi havia també 3 edificacions o 4, no n'hi havia més. El carrer Numància és molt curt, he de dir-ho, però aquest, que era molt llarg, tot eren patis. Només hi havia, tot això, aquesta casa d'aquí, aquella d'allà, i ja està. I 2 més aquí darrere, ja no hi havia més. Y me metí en la casica en tochana, sin rebozar y sin nada. Y el techo solamente con las tochanas puestas, que cuando llovía nos mojábamos todos, porque no había ni para hacer una vivienda. Mi marido, el pobre, cuando cobraba por la semana, en una bicicleta, que tenía una bicicleta entonces nada más, traía un saquito de cemento para trabajar el domingo, para hacer cacho de barraca. Y en la carretera había un señor que tenía un burrico y un cachito de para coger tochana, traía un carrillo. Y traía unas poquitas de tochana y mira, así toda la semana, pues hacía, hasta que hicimos allí un cachillo de casa y mira, luego ya nos metimos allí y ya fuimos haciendo ya más grande y pues iba la cosa ya mejor, a ver. Los demás eran barraquitas, barracas de 4x4, 5x5, algunos muy distraídos, había de 6x6 y 4x4 había muchísimos. Les Roquetes en aquells temps estava dividida en 3 núcleus allunyats. El més nombrós i comercial era el nucli de Garcia Lorca, que és on vaig posar la farmàcia. L'altre nucli era al voltant de l'església i el tercer nucli era amb la bòbila, al voltant de la bòbila, ja mirant cap a Vilanova. El resto tot eren vinyes i carrers, diguéssim, de terra. El meu pare era farmacèutic i havien tingut amb 2 germans més una farmàcia a Barcelona i després van fer els laboratoris Miret a Sant Pere de Ribes, que es dedicaven a fabricar uns medicaments en una època que no n'hi havia gaires, per això els va anar bastant bé la cosa llavors. El meu pare era pagès, però després, amb els anys, com que el meu avi era constructor, doncs aleshores es va fer de constructor fins que jo vaig ser gran, perquè com que no hi havia entremig cap home, diríem, i aleshores les dones no feien de constructor, doncs el meu pare ho va fer com una manera com una transició fins que jo vaig tenir l'edat suficient per fer de constructor. Los primeros años cuando llegamos, pues no teníamos ni había luz eléctrica, no teníamos para calentarnos, pues teníamos que calentarnos pues con estufas y con leña, y para guisar pues usábamos el petróleo, un hornillo que había en aquel tiempo, y para alumbrarnos pues también teníamos el carburo. Y luego ya vino pues el butano, que entonces teníamos también unos aparatos de luz de butano,
pero así estuvimos pues 6 o 8 años, 6 años sin luz y sin esto, y sin agua pues unos 10 años también. Al no tener la luz, pues yo hacía chaquetas de piel, pero entonces al no haber luz, pues no podía coser, porque claro, tenía motor para esto ni luz para coser de noche, solamente podía coser durante las horas del día. Y para planchar, pues tenía que planchar con una plancha de aquellas antiguas con el petróleo, y era un peligro para la piel porque se podía quemar. Así que decidí de montar la tienda y así empezamos a hacerlo. Vaig fer la carrera de farmàcia i l'any 1969 vaig ja demanar un expedient per posar la farmàcia aquí a les Roquetes. Aquell mateix any, sense que la farmàcia estés inaugurada, ja vaig llogar un apartament, una casa aquí a les Roquetes, per poder ja viure aquí. La llar d'infants, quan jo vaig arribar, era un espai que ens cedia el capellà, a dins de l'església, els baixos i una part de dalt, i que només hi havia cadires d'aquestes petitetes de nea i uns rotllos de Pirelli que feien servir de taules, que nosaltres les pintàvem i allò eren les taules. No hi havia plastilina, no hi havia plastí de cos, no hi havia pintura de tèmpera, no hi havia res de tot això. Hi havia uns punxons, que això sí me'n recordo, llapisos de colors i papers de diari i folis. Érem el que treballàvem, llavors havies de fer servir la imaginació. Els nens jugaven al carrer, sortien de l'escola i era carrer, i a casa seva no hi havia, jo crec que ni deures. I era fantàstic, perquè això s'ha perdut, el poder estar al carrer sense que passa res, que els pares també poden estar lliures d'estar sempre vigilant-los. Els nens teníem un contacte, el que no inventava un ho inventava l'altre. No teníem joguets, l'únic que hi havia era una pilota i poc més. I les nenes que treien la seva Nancy o les seves barriguites o la Barbie després. A veure, tot el poble pràcticament era pagès. Sí que després, al cap d'un temps, molts dels pagesos van anar a treballar a Vilanova a la Pirelli, que això va ser econòmicament una cosa molt bona pel poble. Però tot era pagès. Jo me'n recordo a casa meva, com érem petit, teníem 2 cabres al pati, un pati com ara aquest. Teníem un porc o 2, teníem gallines, teníem coloms, bàsicament totes les bèsties que nosaltres podíem cuidar allà en aquell tros. I matàvem el porc, fèiem sabó de l'oli que quedava, fèiem oli. Passaves a visitar a casa del metge i el metge passava a visitar a casa. O sigui, no hi havia visita a cal metge. El metge anava per les cases. Això era normal. Sortia a l'hora que fos al matí, tenia una llista, anava recorrent tot el poble i amb tota la bona voluntat del món, perquè era ull clínic i res més, perquè no hi havia altres aparells, doncs més o menys dictaminava el grau de malaltia que pogués tenir la persona indicada, i si ho veia molt malament, clar, hi havia gent gran, la gent llavors, en un gent gran, i ara aquella època ja no existiria, segur. Però bueno, llavors una persona de 60 anys ja era un vell. No, ara no, encara juguen a futbol. Però bueno, és igual. Aquella època era així. Clar, llavors quan veia que estava més delicat del compte o que ell verdaderament no veia ben bé el que podia tenir per dintre aquella persona, moltes malalties que avui dia són claríssimes, llavors no es coneixien o no es nombraven, tipus càncers, per exemple. El tema del futbol, i sobretot el futbol, va ser un element d'integració de la gent de fora molt important. O sigui, sobre els anys 60 és quan ve la primera onada de gent de fora aquí a Catalunya. Llavors nosaltres dèiem murcianos, tots eren murcianos. Potser n'hi havia d'Extremadura, n'hi havia d'Andalusia, però tots eren murcianos. Cal dir que la majoria eren murcianos. La meva dona és murciana, per exemple, i va venir en aquella època. I aquí a Ribes es va concentrar molt la gent
d'un municipi que és una pedania de Lorca, que es diu Zarcilla de Ramos, i hi ha molta gent d'allà que van venir aquí. Uns per relacions familiars, altres per amistat, el que sigui, molta gent va venir aquí. Pues, realment la lavadora, per exemple, per les mares que estaven a casa, no se n'enfiaven gaire de les rentadores, deien que no rentaven bé, igual que mà, que d'això. La primera televisió que va haver a Ribes, que jo recordi, va ser a Ca l'Aleix. A Ca l'Aleix, i me'n recordaré tota la vida, que es va casar la Fabiola i tot el poble vam anar a veure el casament de la Fabiola. Era la primera cosa que vam veure per la televisió. La ràdio no, la ràdio quan jo era petiteta ja a casa en van comprar una i escoltàvem Espanya per los espanyoles i les notícies i després en tant posaven un canal que no es podia posar, que no me'n recordo com li deien, que parlaven de política. Yo la primera semana que trabajé en la IMSA se pagaba por semanas y en mano, no había cuenta bancaria ni nada, se pagaba, y yo cobré la primera semana 301 pesetas, o sea que os podéis hacer una idea, 300 por 4 serían 1.200 al mes, que es lo que se cobraba un trabajador ya consagrado, o peón o especialista ya, igual cobraría el doble, 2.000 pesetas, que era el salario al mes. Pues de vacaciones, yo no veía que nadie iba de vacaciones. Yo no, por lo menos yo no iba nunca de vacaciones. Porque luego las que se venían aquí ya, se iban viniendo ya, la Carmina, no sé si la conocerá. Esa fue la que puso un cachillo de tienda, hizo la barraca y en una habitación hizo un cachillo de tienda. Y luego ya, mira, ya dejamos de ir tantos a Villanueva porque íbamos todos ya a comprar para comer. I és la que venia, la mujer que venia de Bacarca. Que va presentar un davant i un després molt, perquè va ser un canvi molt gran per Ribes. De botiguetes petitetes que tenien de tot, amb una botiga gran com un súper d'ara. No és el Capravo, no era aquests supermercats tan grans que hi ha, però hi havia de tot, del que podies demanar ho trobaves. Sí, home, mirant la vida de pagès a Can Giral, doncs es llevaven de bon dematí, se n'anaven a la vinya, agafaven el cavall o el matxo, el que hi havia matxo, hi havia cavall, anaven a llaurar, anaven a esporgar, anaven a plantar cigrons, fesols, guixes, que ara no n'hi ha, i anaven fent tot. Després hi havia la fruita, després hi havia el segar, que era molt maco el segar, quan anaven a segar, tots, abans no hi havia màquines, ho feien tot a mà, i era molt maco, jo ho he conegut encara, i bé, i es anava fent així, i després, doncs mira, tots treballaven, i quan arribava el mes de setembre o el mes d'agost, que havia acabat tot això, doncs llavors es collien els raïms, es portaven amb el carro, amb les portadores, tot, cap als cellers de Can Giral, llavors venien uns gitanos a ajudar, a collir, i plegaven, i ho enxafaven, i nosaltres també ho havíem enxafat, que era molt bonic, enxafar el raïm al cup, era molt divertit. I després ja van comprar un tractor, ja ho van fer amb el tractor, ja va ser diferent. Va aparèixer la indústria, que existia molt poc, n'hi havia poca. A Vilanova sempre n'hi havia hagut, perquè Vilanova sempre va ser un puesto industrial, però van créixer les empreses de Vilanova, sobretot el Pirelli, la FISA, el Griffy, la IMSA, les empreses van créixer molt, van necessitar molta personal, i llavors molta gent, suposo de Vilanova, de Cubells, de Sitges i això, el no guanyar prou la vida fent de pagès, agafaven un torn allà, allà ja tenien un sou fix, és important, i a més va ser l'època junt amb això que ja va aparèixer la seguretat social, més o menys muntada tal com està ara, però tenien ja una seguretat que fins llavors no hi era. Bàsicament hi havia les fàbriques de teixits, que hi havia la fàbrica d'en Juan Milà, que deien aleshores, que estava allà on està al costat actualment i el Gerd, i aquella fàbrica jo sempre l'he vista. I treballaven moltes persones, sobretot dones, perquè era de filatures. Després, amb els anys, va néixer la fàbrica de Can Panxo,
La fàbrica de plàstics, primer en Panxo la tenia aquí darrere la casa seva, la plaça Mercè, va començar amb bacalita, que era una espècie de plàstic dur, però no sé exactament de quina composició, però després es va dedicar més al plàstic i aleshores, com que molts homes van treballar aquí, bàsicament homes, poder 2 o 3 dones, però en general eren els homes que treballaven aquí, que els hi anava molt bé perquè, doncs, esclar, era a prop de casa seva i guanyaven un jornal, diríem, industrial, no de pagès, que donava molt poc. Jo vaig començar a treballar a la Belcor a l'any 69. I la Belcor era una empresa que fèiem sostenedors i faixes. I allà realment érem moltes noies, van ser moments molt bons de treball i vam viure moltes coses boníssimes allà al treball. Jo vaig començar jo era aprenenta, vaig començar amb 14 anys, sent aprenenta, i la Mercè Garriga era repassadora, i jo treballava al costat de la Mercè Garriga, com polidora. I llavors cada noia feia unes feines, una feia la barloc, l'altra treballàvem en cadena. I era una empresa on realment eren moltes dones, solament hi havia 3 homes, que eren els mecànics y al señor que es prenia el temps. Llegamos a cumplir los 14 años, pues ya teníamos que buscar una salida laboral, entonces teníamos que ir a echar solicitudes a las empresas que había en la comarca, en Vilanova, que por el Roquetas no había ninguna. Entonces, unos nos colocamos en la antigua IMSA, lo que es ahora Componentes Vilanova, otros fueron a trabajar a Male, otros fueron a trabajar a la Pirelli. Estaba entonces también la fábrica del Marqués, estaban los franceses, talleres franceses, había una serie de empresas en Vilanova, pues estaban ávidas de gente nueva, de chavales jóvenes. Entonces todos fuimos dejando, casi todos, por no decir todos, fuimos dejando los tallercitos estos pequeños porque no teníamos remuneración y entramos a trabajar en un sitio ya con cobertura. Te afiliaban a la Seguridad Social y tenías un contrato de trabajo, un contrato de aprendizaje, y en mi caso fue entrar a IMSA, lo que ahora se llama Componente Vilanova. Las mujeres, pues aquí nos dedicábamos, pues unas pues a hacer como yo, hacíamos bolsos, chaquetas de piel, otros hacían bolsos, otras iban a Sitges a limpiar. Bueno, también a Vilanova trabajaban muchas mujeres en las fábricas, que entonces en Vilanova había mucha fábrica de ropa, de telas, y trabajaban en Vilanova varias. Bueno, eso era pero tampoco había mucha gente, no era como ahora, pero que vaya, que había unas a una cosa y otras a otras, para todas había. La que quería trabajar encontrava. Pues era gent obrera, però treballadors tots, que precisament això es va muntar per la necessitat que hi havia a les Roquetes de que els nens petits tinguessin un lloc on estar recollits i aprendre alguna cosa, perquè començaven l'escola a partir dels 6 anys, l'escola estatal a partir dels 6 anys. Llavors, els nens de 3, 4 anys, 2, estaven a casa seva o al carrer. Llavors hi havia mares que volien anar a treballar i no podien, perquè encara que fos a fer un parell d'hores de netejadores, no podien. Llavors, per això es va formar el parvulari. Les Filles de Maria era com, diguem, una congregació, que deien, de les Filles de Maria. I consistia a anar a l'església i llavors ensejàvem cançons dedicades a la Mare de Déu, i pel dia de la festa, que era el dia de la Puríssima, feien una missa solemne, i llavors cantàvem, les Filles de Maria. I potser això ens motivava, i anàvem a ensejar, i ens motivava aquesta cosa de poder cantar aquell dia les cançons que ens havien ensejat. Anàvem a dalt al cor de l'església, amb l'harmònio, tocàvem l'harmònio, llavors nosaltres cantàvem i això ens motivava. Era el que hi havia, no és que no hi havia gran cosa. Del rector vell ja el coneixia jo de quan estudiàvem. Era més gran que jo, era molt bon capellà, però
el van portar amb un, no sé, cap allà a Hospitalet i per allà, que ja estava més bregat en la feina. L'Església es va començar a tornar contestatària. Aleshores hi va haver els capellans obrers, això era un escàndol per molta gent, havien de fer d'obrers aquests. O jo què sé, hi va haver les revoltes que hi va haver des de Franco, de la caputxinada, o sigui, no era una jerarquia com era en temps del règim, que tu manes i tots a creure, no era així. Doncs aleshores van sortir diferents opinions, de més extremistes, no tant, dintre la feligresia no, però també. Que les Roquetes es tenia de fer parròquia perquè era ja prou gran i necessitaven que algú se'n cuidés més en sèrio. I llavors hi vaig haver d'influir només en estar d'acord amb els límits que tenia. I tot aquest sector que abans anava fins a Mart, que encara hi va fins a Mart, doncs va passar a ser Roquetes i juntament amb molt de terreny de la Geltrú. El que ho va organitzar una mica va ser mossèn Narcís Sairac. Era un capellà del bisbat de Barcelona. Sí, va venir una vegada a veure'm a mi perquè volia que ens poséssim i em posés a la seva línia. Ell tenia una línia totalment nova i veia tot allò de l'Església una mica diferent. A mi no em va agradar el plantejament i li vaig dir que ho sento molt, però jo continuaria amb la meva manera de fer i prou. Ell va tirar endavant el de les Roquetes, que era la seva feina, i jo vaig continuar aquí sense... Allò d'allà no va ser parròquia de seguida, va tardar bastant a ser parròquia, però al final ho van fer parròquia. I ara, doncs, ens trobem que aquestes dues parròquies són dintre del municipi de Sant Pere de Ribes. L'altra part, que era de la Geltrú, doncs va passar a la Geltrú i així ens queden els límits ben marcats. Era el sitio de reunión de todos, a pesar que la parte de arriba del edificio era la iglesia, pero la gente no venía explícitamente por ser la iglesia, sino venía la gente abajo porque era un sitio de reunión donde estaba la pequeña zona de discoteca, o sea, donde montábamos los bailes, una pequeña biblioteca i una sala de juegos para los niños. Vaig conèixer Narcís Sairac, però quan ell ja estava fora de l'església, vaig venir que ell hi era, em sembla, sí. Però com jo vaig marxar i vaig tornar després, al cap d'un any, a viure aquí, doncs ell ja no hi era. I un dia, doncs, allò que vas amb algú i et diu, mira, aquell és el mossèn que s'ha casat i va marxar de mossèn, no? Com una cosa, com un dalt a baix. El jovent ens agrupàvem a les escales de les entrades dels blocs i els diumenges quan anàvem a missa, que hi havia un capellà que era progressista i nosaltres ens agradava anar, doncs mira, allà anàvem. A vegades feien guateques al pis del veí o allà a l'església també s'havien fet balls i així ens ho passàvem bé. La biblioteca estava ubicada a la plaça Mercè, allà on hi ha la caixa. Bueno, és que era continuació de la caixa, que ara on era l'oficina, o sigui, són oficines, allà on hi havia la biblioteca. I llavors la biblioteca era molt petita, hi havia 4 taules, o sigui que hi havia lloc per 16 persones. Hi havia vegades que algun dia de la setmana, molts dies, i passaven 40 o 30, sobretot molt públic infantil, per la biblioteca. O sigui que era molt petita, però estava molt plena. I l'activitat aquesta del teatre la fem aquí al centre parroquial, però sense estar constituïts com a entitat. Fem obres molt variades, principalment
eren obres de caràcter o de contingut còmic, que és el que més agradava al públic. El cine aquí es feia els diumenges, això sí que era una activitat pràcticament desenvolupada per la parròquia, i es feia en una sala petita que existia a la part de davant de l'edifici del centre parroquial. Després també la va crear aquesta primera junta de reconstrucció de l'edifici del teatre. Va crear una activitat de bàsquet, de l'esport del bàsquet i del patinatge. Però això correspon, diguéssim, a un grup de persones ja d'edat més avançada que el nostre grup de teatre al qual jo hi vaig formar part. Bé, la primera festa major de Sant Joan es fa a l'any 1973. Llavors jo era president de l'Associació de Veïns de les Roquetes i vam considerar que el barri ja tenia certa entitat i es tenia que fer alguna cosa més per animar i donar al barri certa personalitat. Doncs la primera festa major que va haver a Roquetes, el meu marit hi va tocar a la plaça Llobregat, va tocar amb el grup, Stradivarius era, i es va omplir la plaça i era molt maco i tot. Era l'any 73 aquest. 74 la comissió de festes ja va fer molt millor, no? I l'any 75 va ser un gran èxit perquè van portar l'envelat per primera vegada. En el que és l'avinguda Catalunya, doncs allà es va posar l'envelat. I la gent érem un grup de persones que no tenien només que ganes de que funcionés tot. El 72 es crea el GER. Evidentment el GER es crea per una necessitat d'organitzar totes aquestes activitats que ja havíem iniciat, tenir un marc, diguem, dintre d'una entitat i poder-ho treballar d'una forma molt més organitzada, amb gent, amb una junta, buscar un local social, que llavors ho fèiem tot així a base de relacions personals i de trobar-nos al bar i tal, i fer-ho, amb totes les reunions que comportava això. Quan es fa el GER, llavors és quan tot això es potencia. En el tema esportiu es creen seccions de handball i de bàsquet, tant masculí com femení, amb totes les categories, en totes, infantils, benjamins, alevins. Llavors tot això es feia, jugàvem allà a la pista aquella descoberta del que era abans el tenis, aquella pista que encara hi és, jugàvem allà i, ja dic, es creen totes aquestes seccions. Alguns volien que l'Església fes de servir de paraigua per a activitats polítiques. Esclar, això hi va haver un daltabaix i aleshores hi va haver persones que no van estar d'acord ni en un sentit, o sigui, ni fer de paraigua, ni els altres que no hi hagués el paraigua. I aleshores què van fer? Doncs alguns se'n van anar. Del grup del teatre hi va haver alguns membres que van sentir potser la necessitat de fer quelcom pel poble, amb el sentit que semblava que hi havia una possibilitat d'obertura més democràtica a nivell de país. I d'aquí jo crec, vaja, al meu punt de vista, que va néixer l'embrió de la formació de l'unitat municipal número 9.
Gent del GER que es limitava a fer les activitats pròpies de l'entitat a nivell esportiu, a nivell cultural, però hi havia un sector de gent que anava més enllà, el que deia abans de voler canviar les coses. I canviar les coses volia dir posar-te en política, perquè era l'única manera que en l'època aquella no hi havia possibilitat de fer-ho, no hi havia eleccions, els ajuntaments estaven designats per la gent que tenia el poder en aquest moment a Ribes, i llavors es va haver d'esperar fins a les primeres eleccions municipals, que van ser el 79. El que feia era canalitzar els problemes que pugui haver a les Roquetes sempre cap a l'Ajuntament. Ens devíem reunir una vegada al mes per veure les novetats que pugui haver-hi i llavors portar a l'Ajuntament les possibles queixes i problemes que alguns veïns podien fer així. Era un dia a dia pràcticament allò de mes a mes, en comptes de dia a dia així. Després, l'any 74, l'alcalde Miquel Colcastany em va proposar a mi i a un mestre de les Roquetes, que es deia José Luis Murciego, que entréssim com a regidors de les Roquetes a l'Ajuntament de Ribes. Vam acceptar i es pot dir que la mateixa feina que feia jo com a president de l'Associació de Veïns la vaig fer com a regidor. Vull dir, era el mateix, diguéssim, anar a les sessions municipals i portar els possibles problemes que hi havia a les Roquetes. Això va durar durant 2 anys i després de la mort del Franco, ja en el 76, vam presentar la dimissió com a recolzament als moviments pacífics, populars que hi havia ja en aquells temps, l'any 76. Montserrat Martínez va néixer en aquesta casa del barri del Palou. Els seus pares van emigrar de Zarcilla de Ramos, prop de Lorca, a Múrcia. Les dificultats econòmiques familiars van obligar a que la Montserrat comencés a treballar de molt joveneta i ho va fer com a minyona a casa del doctor Quadres, que actualment és l'Hotel Palou. Quan va morir Franco jo treballava a la Belcor i va ser un moment molt dur perquè realment no sabíem el que era una democràcia, una dictadura. Nosaltres ens dedicàvem a treballar i realment verdaderament van tenir por. Sebastián Caravantes va arribar a les Roquetes a mitjan anys 60, provinent de la colònia industrial de Vallcarca. Ha treballat tota la vida a les Indústries Mediterrànies Societat Anònima, l'empresa del també extremeny Pedro Camacho, on va ser representant sindical. Y la verdad que lo estábamos esperando como agua de mayo, ¿no? Y bueno, aquello fue no una fiesta mayor, pero sí un motivo para celebrar. De molt jovenet, Lluís Milà va viatjar per Europa i va adonar-se de l'endarreriment econòmic i social del país. Ha estat un home relacionat amb la vida cultural, social i política del municipi, membre de la parròquia i president del centre parroquial, càrrec que ara ocupa el seu fill. Principi de canvi, s'iniciava un principi de canvi en el sistema espanyol. Això, en certa manera, va donar una certa alegria i esperança de que amb els anys posteriors es podia arribar a capgirar la cosa. Per mi va ser un fet transcendental i d'una certa satisfacció. Carmina Manzanedo va néixer en un poble avui sota les aigües de l'embassament de l'Ebre, a Cantàbria. Durant 30 anys va regentar un supermercat de les Roquetes a la plaça Llobregat. Cuando murió Franco, a mí me dio, por mi parte, mucha tristeza,
porque llevábamos unos años, habíamos pasado mucha hambre cuando éramos pequeños, pero luego pues vinieron unos años que hubo un poco de prosperidad y nosotros vivíamos bien. Aquí en Roquetas teníamos la tienda, claro, no pagábamos muchos impuestos porque entonces no se pagaba y pudimos hacernos la casa y hubo trabajo para todos. Y para mí fue pues triste, pero claro, llegó la hora y oye, como todo el mundo, a cumplirla. Fill de Llorenç del Penedès, mossèn Jesús Manyer va ser nomenat rector de Sant Pere de Ribes l'any 1969, càrrec que va exercir més de 40 anys. Actualment viu al redós de Sant Josep i Sant Pere, on els diumenges encara oficia missa. Quan el Franco va morir, jo em trobava a casa amb la meva germana i, evidentment, a dintre un toc d'alegria. Teníem, tot i que era un dol pel país, perquè realment el dol el portàvem des de molts anys, amb la mortaldat que hi va haver de gent només perquè no combregaven amb el seu missatge. Semblava que seria suficient. Núria Miret, filla d'una família d'apotecaris ribetans, va ser la primera bibliotecària del poble. Durant 30 anys, de 1965 a 1995, va ser la responsable de la Biblioteca de la Caixa de Pensions, ubicada a la plaça Mercè. Era l'únic espai en què els nens i nenes del poble podien anar a fer els treballs de l'escola. Recordo quan va morir Franco, sí, recordo perquè clar, llavors va ser molt fort i la televisió i tots els medis de comunicació van parlar de la mort de Franco, del dictador. Josep Pasqual va néixer a Ribes, però ha viscut tota la vida a les Roquetes, on ha estat molt vinculat amb el moviment associatiu. Després d'estudiar farmàcia, va obrir el seu propi establiment a les Roquetes, la Farmàcia Pasqual, especialitzada en la preparació de fórmules magistrals. Recordo que per la mort del Franco ja feia dies que la cosa es veia venir. Molts ja teníem el cava a la nevera preparat i el dia d'abans, amb el famós parte médico habitual, ja entre línies es podia llegir que la cosa ja estava al final. En Joan Giral va ser un dels fundadors i el primer president del Centre Social Ribetà, una entitat que va estructurar-se al voltant de l'esplai Els Xolius. És fill i pare de constructors, caminador incansable de la geografia catalana i home de fe proper a la parròquia de Sant Pere de Ribes. Jo, quan va morir Franco, exactament no recordo on estava. Sé que estava molt pendent de la televisió, això sí. I la sensació que vaig tenir, home, era un moment d'incertesa total, que no sabíem exactament cap on anirien les coses, una mica com ara, que dubtàvem si canviaria o no canviaria el règim, o era un salt en el buit, no sabíem la reacció. I, per tant, una barreja, diríem, de por i a la vegada una barreja d'esperança. Joan Pasqual, conegut pel nom de Peli, va ser un dels fundadors de l'entitat cultural i esportiva GER el 1972. Al cap d'uns anys va ser-ne president. Ha estat un home estretament vinculat al món social i associatiu, tant pel que fa a l'esport, la cultura i la política. Tinc de reconèixer que el dia de la mort del Franco jo no tinc retingut a la memòria per poder dir, doncs, estava aquí o estava allà. Però sí que tinc és la sensació de dir, s'ha acabat una època, s'ha acabat la dictadura i a partir d'ara això serà, doncs, canviarà tot, no? Canviarà tot a millor, lògicament, o sigui, tothom tindrà més oportunitats, tothom podrà dir el que li sembla, tothom, en fi, hi haurà llibertat, bàsicament era aquesta la... I això, desgraciadament, en el temps hem vist que no ha sigut exactament així. L'aparellador Francisco Ramos va influir decisivament en el disseny urbanístic de les Roquetes. A la seva taula de dibuix es van projectar carrers que després es farien realitat, així com la parcel·lació de terrenys. Va ser alcalde pedani de les Roquetes als anys 70.
¿qué pasa? ¿Qué pasa? Ponle la radio más alto, que lo podamos oír. Y lo oímos que había muerto Franco. Bueno, ¿qué es que te diga? Todos tenemos que morir. Yo tengo mis años y creo que también me llegará. I no soy Franco. La Dolors i l'Àngela esmorzen molts matins juntes. Van arribar en èpoques diferents a les Roquetes, però les dues hi han criat les seves famílies i s'hi senten molt arrelades. L'Àngela Juez va arribar-hi el 1958, provinent de la Manxita, un poblet d'Extremadura, i la Dolors Pinós, filla d'una família originària de Balaguer, el 1972. Me'n recordo perquè estava al menjador amb la meva filla, jo ja tenia 17 anys, però tenia la meva filla i tot just el dia següent feia un mes. La meva filla va néixer el 21 de setembre i Franco va morir el 20 de novembre. Octubre, 2 mesos tenia, faria 2 mesos, tenia un mes. I sí que me'n recordo. I jo veia tota la gent que passava, que s'ha muerto Franco, molta gent plorava i tal, i doncs jo no sentia cap d'allò perquè, clar, els meus avis havien estat republicans, van tenir que fugir d'aquí per coses de política cap a França i jo no volia Franco. Quan Mercè Díez va arribar a les Roquetes, al setembre de 1970, faltaven educadores per a la nova llar d'infants. Es va sumar al projecte i ha estat mestra de nens i nenes roquetencs durant més de 30 anys. També ha estat i és una persona molt activa en la vida associativa local. Quan va morir Franco, jo estava parint el meu fill, perquè va ser l'any 75. Llavors, me'n recordo que va haver moltes mogudes de tota classe, i mogudes sobretot de gent que anava... Jo mirava la televisió i deia, això com és possible? Que anava passant allà davant del catafalco del senyor aquest. I ho vaig viure una mica com a l'expectativa de veure què podia passar. La Teresa Alsina es va criar a la masia de Can Giral, on els seus pares feien de masovers. Va treballar en diversos comerços locals i ara, ja jubilada, es dedica a la seva passió, la història de Sant Pere de Ribes a través de les fotografies. I me'n recordo que estàvem tots ajudant amb el meu home a fer l'escala i la tele diu, se ha muerto Franco, i tots, oh, vam celebrar amb xampany, que llavors dèiem xampany, no dèiem cava, llavors dèiem xampany. I ho vam celebrar perquè dèiem, ara vindrà la democràcia, ara serem lliures. I tot ha anat molt bé, però va ser molt maco. I la gent, jo recordo al carrer de casa, en Josep Maria, els de davant, els veïns, tothom va estar content, perquè es va morir en Franco. Després veies per la tele que tothom plorava i li anava a fer petons i veies una persona allà en una caixa. No, però jo, en general, jo crec que a Ribes la gent que no eren franquistes van estar tots molt contents. Vull dir, l'únic que puc dir-te. I va ser divertit perquè per la tele ens ho van enxufar i ens ho van empategar tela marinera, perquè tot el rato traien aquell cony de caixa. Can Miret de les Parellades, una casa indiana de meitat del segle XIX, és l'actual hosteria i ball. D'aquí prové la família d'en Ramon Miret, un ribetà apassionat per la història local. L'any 2006, en Ramon va publicar La mirada del Pardal, un llibre sobre la vida social al municipi durant més de 3 dècades. Són les memòries d'un observador silenciós. Doncs mira, quan va morir Franco, de veritat que no me'n recordo gaire. Doncs sí, sé que va morir, a la tele no parlava de res més. Ara, si un moment, no ho sé, suposo que me'n vaig entrar per la tele, però vull dir, hi ha coses, per exemple, si diguessis quan van volar en Carrera Blanco, doncs me'n recordo més. No sé per què, però em recordo més d'això que d'això altre. A més a més tinc si puc dir, una petita anècdota d'això en Carrera Blanco. Llavors treballava a la Caixa del Penedès, i a la Caixa del Penedès saps que feien moltes promocions, que regalàvem llibres, discos, i que llavors estava en una sucursal de Sant Boi, i regalàvem discos. Hi havia un disco, que era de música moderna, que es deia L'explosión del verano, i va tenir molt èxit, es va acabar. I llavors venien gent, oh, quiero este. No, es que nos lo han prohibido.
¿Por qué? Porque claro, la explosión del verano nos la han prohibido y no lo podemos dar. Y s'ho van creure i no ho van demanar més.